de... Bueno, no, a FP no mos obliguen, a l'ESO sembla que és més com a més forçat, però a FP mos ho recomanen, o sigui, tornem a estar a la mateixa, No se recomani, a la que mateixa això és lectura de dir, vale. Pues sí, se va acabar el curs molt dur, està a punt de que vaig dir univers, jo què t'he fet, tan dolent vaig ser una altra vida, segur que sí, que vaig dir que sé superdolent. Perquè tu ets dels que te fustigues. Bueno, és que... I a mi sempre me van bé les coses. Sempre me van bé, sempre me mereixo lo millor, sempre me van les coses de cara i, ostres, una que no em va de cara, pues, me va... Bueno, és igual. Se veu que ho havia de fer així i hem d'anar fluint i ja està. Això va ser el curs passat. A més, calla. A més, és que a més este màster, Jordi, tu te'n recordes que abans el CAP se feien 2 caps de setmana? El CAP era una cosa sí, per ser profe. Sí, poder ser profe, sí. Pues este màster, que m'ha durat tot un curs, m'ha costat 8.500 euros. 8.500 euros? I se feien 2 caps de setmana i gratis, quasi bé. Això ja és quasi un curs sencer treballant per a... Això jo no sé per què ho he fet. Tinc uns assessors jubilats de la Generalitat que m'han dit... Però perquè necessites, no?, per a semestre. Sí, però és que no sé com ho amortitzaré. O sigui, per molt que m'augmenten els salaris 50 euros al mes, quants de mesos hauré de treballar... Només per pagar-te el fet de... Per amortitzar... Clar, perquè tu no ets funcionari. No, jo... Això només era per a ser legal de la borsa, per ser un interí legal. Jo hasta ara era un interí sense papeles, sin papeles. No tenia els papers per a... Tenia una carrera, però no tenia els papers per a profe. Sí. Ara que tinc això, comença el curs i me n'entero que al Montsià busquen una plaça i mitja, me n'entero que a l'Ebre busquen una plaça, però jo, gràcies a treure'm el màster, m'ha tocat a Mora, perquè jo ja no puc fer substitucions. Jo ara ja ocupo vacants de cursos sencers. O sigui, has de fer de... I a lo millor no n'hi ha. I esta vacant m'ha tocat anar a Mora, a 50 minuts de casa, que també dius... Si no hagués estudiat, al Montsià m'hagués agafat, que tinc a 4 cantons. Jo vic a la Lira, doncs a 4 cantons. Però clar, no estaràs fixe aquí al Montsià. Al Montsià, no estaràs fixe allà a Mora. No, a Mora només és que ocupo una vacant. Una vacant és que hasta el final d'agost és el meu espai. Vale. Però ja l'any que ve un altre, perquè estic només d'interí. Bueno, molt surrealista, i gràcies a treballar amb el màster, ara treballo més lluny que si no me l'hagués atret, també curiosíssim, però bueno, la maledicció dels recursos naturals sembla que va així, que quan més tens, i a més, hi ha un... Bueno, se corre la veu de que quan treus els opos, el primer any també a Girona o a Barcelona. Sí. Que també dius, per treure'm... O sigui, bueno, surrealista. Aquest any vull descansar, l'any que ve traurem les opos i ja veurem, poquet a poquet. Bueno, ha sigut surrealista. A poc a poc, la cosa és anar a poc a poc. Però l'estiu fantàstic. Per l'estiu tot bé. No? I ara... La pregunta obligatòria d'aquesta secció és, però tu ets feliç? Jo sóc feliç. Vale. Soc feliç, bueno, primera perquè vinc de Santa Tecla, vinc d'una festa major de Tarragona. La Santa Tecla acaba... Ahir baixàvem l'àliga de la catedral. Estic afònic, perdoneu, no sé si la veu... És curiós, no?, que un poble tan gran, no?, al final se centri en una coseta feta amb mà. En cartró pedra. En cartró pedra, i que la gent ho venere d'aquella manera, no? Bueno, és que ho venere a tema festiu. Jo no ho havia vist mai, que te vingui la mulassa atravessant la gent... Tots cantant lo de Paquito Chocolatero, i tots li volien tocar el morro a la mulassa i semblava que adoréssim un déu egipci. Estàvem tots així, com a veure si mos arriba el morro, i estàvem un munt de gent intentant tocar el morro. I tu el volies tocar sense saber per què volies tocar-lo. Bueno, tots lo volíem. Sí, és una situació de que estem tots junts, una situació de que estem tots junts. Qui ho toca guanya, no? Sí, no sé, era... Oh. I sí, per un moment vaig pensar que érem egipcis adorant animals, a l'Horus i a tots estos déus. Sí, estàvem tots allí adorant a la mulassa, quasi bé. Fantàstic, quan tota una població realment... Hi havia un nivell d'alcoholisme important, també, això va d'això, les festes majors. Perquè ahir tothom amb la mamada, no? La mamadita, sí. La beguda típica de Santa Tecla. Sí, granissat de llima en chartrés, de 2 colors, que bueno, això és com l'aigua de València o com la sangria, és... Massa dolç. Estàs dient que estàs venint en aquesta secció avui de Misteriosament Feliç en ressaca. Bueno, m'he aixecat a l'hora que he pogut, de Tarragona. És curiós, perquè m'has dit en 50 anys, estudiar no és per 50 anys, però sortir de festa sí que és per 50 anys. No? Si mos toca. No li direm que no. I a més estava bevent aigua perquè lo típic del ressacós. Sí, és que no tenia... No, i a part, quasi no tenia ola, dic, no sé com parlarem avui. Pues bueno, estiu fantàstic, i ja està, el mes que ve me caso.
Oh, és veritat que ho vas anunciar aquí. I llavors, també, si tu me preguntes, estàs feliç? Evidentment. Clar. Te cases, a més crec que pel que me vas comentar és una boda així com íntima. És una boda íntima, 60 persones. Molt bé. Se m'ha anat la pinça al final, teníem que ser 30 o 40, però Sí. se te'n va la mà. Portem algun músic, portem alguna cosa així a... No es pot saber perquè els Els convidats estaran escoltant, clar. Ho fem aquí en posta i ja està, mos veïnes. Uh-huh. I ja està. I ja estem en els últims preparatius. Nervis. Bueno, sí, molts. Discussions. També, alguna, Quasi. Jo em vaig casar fa 24 anys Eh. i jo mai he tingut un accident de cotxe i abans de l'altra boda, la setmana abans vaig tindre un cop en el cotxe. I ara, clar, d'aquí 2 o 3 setmanes és quan m'he pegaré el cop en el cotxe de desbordament de nervis. Tu m'has ensenyat que no s'ha de mirar en negatiu, no s'ha de pensar en negatiu, no? Pues sí, celebrem l'amor, ajuntem 2 famílies i és bonic fer una festa. Bueno, portarem un càtering, ho fem al local de ma germana, al sortir del poble. I és bonic fer una festa perquè convides a la gent per a fer una festa. O sigui, que si meus pares perquè estan morts. Però si estàs amb meus pares morts, però voldrien que jo anés en un traje, i no aniré en traje, no portaré corbata. Ara este cap de setmana anem a una boda a Girona d'un familiar de Núria. Segurament aniré més mudat a la de Girona que a la meva boda. O sigui, podrem fer el que mos dóna la gana, podrem vestir-nos com mos dóna la gana i serà una festa d'adults, simplement, evidentment, hi ha gent gran, hi haurà gent jove, i a part és la nit, el 25 d'octubre, la nit en què les 3 són les 2, o sigui, a més l'univers mos regala una hora més. Serà una boda més llarga. Serà encara més llarga. Claro. I, bueno, serà... Sí, celebrar qualsevol cosa, però a més celebrar l'amor és molt bonic. És bonic tindre les filles i el fill d'ella també són molt grans, tenen 20 anyots tots. O sigui, que és que els dos vos caseu per segones vegades. Bueno, ella va ser mare soltera. Ella fa broma amb els pares de que casen a la xiqueta perquè no l'havien casat encara en ella. Vale. I... És la seva primera gran festa d'amor. És una gran festa. I és bonic, doncs això, convides a la gent que vols... És complicat fer una llista, és com la llista de Slinder. Tu ets 10 i qui ve a la teva boda i qui no ve. Des d'aquí demano disculpes perquè hi ha molta gent que... Hi ha gent que agraeix, Són col·legues. No sé convidats. I no els he dit ni mu, però és que de cada entorn... Hi ha gent que entre ells no es coneix. I de cada entorn, doncs, en pinces... Hi ha 3, i no... Vull dir, la colla de quan eren joves, és que ho he dit a 3. No els puc dir a tots, perquè se m'ho aniria molt de les mans. 60 ja són massa. Jo li feia broma a la meva futura senyora, la Núria, que jo no tinc família, però he començat a convidar pues un company de l'Ebre de l'any passat, que era el meu millor amic, 3 de la infància, 2, un de Tarragona... Va tot en comptagotes i, clar, hi ha moltíssima gent que no convido, però la vida és així. Clar. Jo sí, vols que digui la veritat, a la meva boda també van voler convidar la menys gent possible. Hi ha molts amics que no vaig convidar. Així que després a la llarga dius, mira, els tenia que haver convidat perquè vaig convidar. Però que al final és una festa i la pots celebrar quan vulguis amb aquells gent, no? Sí, podrem fer un dinar. Hi ha molta gent que s'enfada perquè no els conviden a unes bodes i jo moltes vegades me n'alegro de que no em conviden. No, és que, en part és que no passa res, és que a més un molt bon amic, que a més va ser el meu testimoni de l'altra boda, me diu, hòstia, no puc vindre, i dic, tranquil, tu saps el que és 2 menys? Ja. M'encaixen millor les taules de 10, perquè ara no sabíem què fer i ara... No, si te diuen que no, fantàstic, però evidentment si te diuen que sí, encara és més fantàstic. Molt bonic, i a més, doncs bueno, ja canviant una mica de tema, sí. Estem a l'any 2025, que si sumem les xifres... tu ets estos de numerologia? Sí, jo sempre vaig guiat. Vale. Si sumem les xifres, 2025 suma 9. Vale. Llavors, l'any que ve... I has provat multiplicar-ho? Què? Multiplicar-ho. Entre ells? Sí. Multiplicar-ho, no he provat. Seria 2 per 2. Perquè la gent suma, podia multiplicar, que hi ha més coses. 2 per 2, 4 i 4 per 5, 20. Sí. El 20 té alguna cosa que veure? Pues no sé, per la multiplicació encara... Bueno, he estat molt obsessionat aquest estiu en la numerologia, he après moltíssim, però evidentment no tinc ni idea. Jo què sé, dic, millor és buscar el número que t'agrada. M'ha fet emoció que hem començat a les 11:22, de moment, mentre he dit lo de la boda. Tu ets d'aquests que els números... Mentre dia la boda m'ha sortit les 11:44 i he pensat, veus? Te fixes en números i que si els números números han me parlen. Hi ha una pel·lícula de Jim Carrey que es diu Numbers.
Sí? Que és un tio que s'obsessiona amb els números. Pues jo he estat de tal molt manera que es obsessionat torna amb molt aquest loco. Què? Que es torna molt loco, molt loco, molt Bueno, loco. és que això te podries tornar molt Sí, loco. claro, estàs... Pues l'any nou, 2025, si us fixeu, el 2026, quan sumarà 1. O sigui, Com que quan sumarà 1? És 2 més 2 més 5, fan 2 i 2, 4, i 5, 9. Aquest any suma 9. Vale. L'any que ve, 2 més 2, 4 més 6, 10. El 10 també, si el sumes, suma 1. Llavors, són cicles de 9 anys, que el 9 és el que tanquem i l'any 1... Perquè té un dígit. El resultat és un dígit. El resultat sempre és un dígit. Vale. I mai dona 0. I és el que ell no tens que sumar al final, perquè és el que estàs dient, no? Que Va sumant tots 2026 els el sumes dígits, és 9. Va sumant. Però a partir del 2026 has d'agafar les dues xifres resultants i tornar-les a sumar. Sí. Vale. Si sortiguessin moltes vegades, va sumant fins sempre acabar en una. Mhm. Pues mos surten de l'1 al 9. Vale. Mos surt que el 2026 serà un any de grans inicis i el 2025 és un any de tancament. Vale. Any de tancament que durant 9 anys hem estat tancant i llavors, clar, jo a més me caso a l'octubre del 2025, és com a tancar un tros de vida i engegar ja en 2026 una vida més xula, més guai. També ha sigut el màster, també ha sigut, pues, bueno, petits canvis que arrenquem 2026 en moltes ganes de fer un altre cicle i després, clar, escoltant numerologia he sentit una barbaritat superloca que, com que són cicles de 9, diuen que 2025, si tirem atrás 9 vegades 9, Sí. mos plantem al final de la Segona Guerra Mundial i es veu que ara han passat 91 anys de no guerra a Europa. Bueno, A Europa, ni que sigui. Aquí, estem en Ucrània, que ja està... Bueno, però vull dir, ni guerres mundials, ni barbaritats que passaven abans. Llavors diuen que no només tanquem els cicles de 9 anys, sinó que 9 cicles de 9 anys tanquem d'una mena de pau i a veure si el 2026 arrenquem amb moltes ganes. Sí, es necessita, eh? Es Se necessita, Pau, que el món està loco ara, eh? El món està loquíssim. El món està ara en una situació que no... Que facin cas a la numerologia, ja. Que facin que... Claro, Sí, perquè sí, ara sí, ja sí. toca. I ja està, en ganes de Festicamp també. Tu també estàs... És el millor festival. No, jo no participo. Bueno, però jo soc, no fas res de clown... jo soc espectador. No, Vale, no. vale. Jo actuo el 4 d'octubre a un altre lloc, Sí. fem un circus, però no. En ganes de Festicamp, perquè venen sempre gent molt bona. És el meu festival preferit d'Amposta i també, bueno, tot s'ajunta per allà, tot per octubre, i ja està. I en Te tinc que fer allargar el temps perquè, com s'estan reiniciant els ordinadors, te tinc que treure petroli de la teva presència sí. ara mateix. Sí. O sigui, el Festicamp, vale. No, què anaves a dir? Quina és la moralina? No em cap ni una. I no hi ha... Jo sé que ve el meu pallasso preferit, que hem vingut en les presses i no me'n Sí. recordo. Ah, sí, Pau Palaus. Pau Palaus Sí. em va enamorar locament a Tàrrega, però locament és estar a punt de locament, de que el necessito tornar a veure, i aquest estiu vam estar mirant la meva dona. La meva dona és la directora del meu espectacle de pallasso, llavors la meva futura dona. La Núria és la directora de l'espectacle i jo tinc un espectacle que es diu Bicicleta i el volem adaptar molt a la línia del... Bueno, ojalà poguéssim adaptar a la línia de Pau Palaus perquè fa una cosa molt simple, molt simple, és de lo més bonic que hem vist. I em vaig plantejar a l'estiu de perseguir-lo, rotllo grupi, perseguir-lo per Catalunya, i em sortia una fetge del juliol, de no sé què, de l'Empordà, i al final un dia a una festa de les algues de profe de final de curs me vaig trobar a Bienve i me va dir, portem Pau Palaus al Festicamp. Jo, sí. No veus com... I veurem el millor pallasso que... Bueno, el meu preferit. És un noi jove de català superbo. Perquè quina diferència entre pallasso i clown? Bueno, més o menys el mateix. No hi ha... No hi ha diferència. Passa que jo he tingut un temps que m'he fet dir clown al principi perquè la paraula pallasso estava desgastada, que s'utilitza molt d'insult. Hi ha molts alumnes que entre ells diuen pallasso. Això sempre m'ha fet molta ràbia, perquè a França pallasso és una professió. Evidentment. I aquí a Espanya pallasso és un insult. És un insult. I no... Llavors me feia molta vergonya, però veure que en el pito verd la Pepa Plana se fa dir pallassa i la paraula catalana pues, mola i jo ara ja em faig dir pallasso perquè hem de donar-li el reconeixement que es mereix i
I ja està, ja està. Pues jo te diria de quedar-te una estoneta més, Sí, perquè no me deixes tot sol, perquè... Jo volia parlar d'un tema, realment, Parla d'un tema, doncs parla d'un tema que ens queden 5 minutets. Volia parlar d'un tema, però evidentment ara ja no tinc temps. Jo avui he vingut, perquè he estat aquí sense voler parlant del meu ego, de jo, Sí. ha quedat com a molt poc humil avui. Jo avui realment venia a parlar del poder de les paraules. Llavors, com que avui no ho parlaré, que ho parlarem la setmana que ve, ja vam fer... Bueno, primera que engeguem 5a temporada. Serà el 5è any que estic aquí. Llavors, les 4 temporades anteriors, un dels capítols que més me vaig emocionar és O com el que penses, perquè vam estar dient que cuidado amb el que penses, perquè el que penses se pot convertir a fet. Sí. Pues ara m'ha agradat veure des d'un altre costat el poder de les paraules, en què és cuidado com parles i cuidado com te parles. Llavors, no ho explico avui, però avui faig una petita introducció. Sí, fes. Cuidado amb el que penses, perquè si tu dius, si tu pronuncies les paraules jo sóc un desastre, i si ho pronuncies un dia és que al cap de 5 mesos o 5 anys ho tornaràs a dir, quan pronuncis unes paraules que te maltractes tant, realment te passaran aquestes coses. O sigui, l'univers s'alinea en el que tu sents. I si tu te sents menys valorat, te sents reduït o et sents així ridiculitzat, i a més ho pronuncies, que no sé què és pitjor pensar-ho que pronunciar-ho, però si tu dius és que jo sóc un desastre, o és que jo no serveixo per estudiar, o és que jo sóc un mal pare, o és que jo no serveixo per a treballar de programador d'internet, i he tingut que fer-me profe perquè jo això no sóc capaç. No sóc capaç, tot això que mos pronunciem, i ja no dic si li diem a un fill, o li diem a una persona. Si tu li dius a ton fill, tu ets un desastre, tu sempre deixes l'habitació desordenada, tu no arribaràs a res en aquesta vida, tu això dels números no te va, tu imagina't que ton fill sigui molt, molt, molt de lletres. I tu li dius, tu això de les mates, vaya desastre. Ja. Si un pare pronuncia unes paraules d'esta magnitud, estan encasillant en aquella persona a fer-ho realitat. Llavors, és una arma molt bèstia etiquetar la gent. Sí. I ja no dic el company de feina. Aquell és un ranci. El jefe és un imbècil. El jefe s'hauria de morir. O jo què sé, si comencem a dir paraules en tan mal gust, estem encasellant aquella persona a que realment passe a ser allò. I això mos baixa molt la vibració i és una de les coses que parlarem la setmana que ve. Pues la setmana que ve parlarem això. Gràcies, Jesús, per fer-me companyia, perquè ho he patit una miqueta, sí? Però esperem que... He patit perquè tècnicament m'estava col·lapsant tot. Ja saps que la informàtica, quan diu... Vale. La informàtica diu prou, vale. Prou. Però s'ha arreglat, ja s'ha arreglat. Bueno. Jesús, ha sigut un plaer. Moltes gràcies per tornar-nos aquí i ara anem ja als butlletins. Moltes gràcies. Gràcies. Just al 87.8. Notícies en xarxa.